Gràcies per venir en aquest dia tan primaveral, que sembla que es van repetint darrerament, no? I potser és que a la gent doncs, li agrada sortir d'excursió o escampar la boira, no? O anar a les terrasses dels bars. Bé, en qualsevol cas, doncs, avui tenim un tema important. Tenim sobretot entre nosaltres en Pau Minguet, que és historiador de l'art i director de la Fundació Viladot, que ens parlarà de Guillem Viladot, farmacèutic, escriptor i poeta visual d'Agramunt. Ara mateix, des del 13 d'abril a l'11 de juny, teniu al Museu de Lleida l'exposició Guillem Viladot i els creadors de Ponent i de forma permanent a Agramunt, Lo Pardal, la Casa de la Poesia Visual. És un bon moment per aprofitar, com vaig fer jo fa uns dies, i fer una petita excursió que la trobareu força interessant i molt agraïda. A més, gastronòmicament ho podeu arrodonir tot, perquè en aquelles terres una de les coses que passen és que es menja molt bé, no? Per experiència pròpia. I, en fi, és una cosa que val molt la pena de fer-la, no? Això ho fem amb un cert retard respecte a l'any Viladot, que es va celebrar el 2022, l'any passat. I encara que sigui un retard, ens volem afegir a un homenatge merescut a un creador polifacètic, sobretot, encara molt desconegut, que es va expressar amb un llenguatge propi i ben arrelat al territori. Nosaltres som, com de costum, uns procrastinadors, sempre anem com a mínim un any per darrere de tots els anys aquests que se celebren institucionalment, però entre altres coses perquè, en fi, deixem que la marea vagi baixant, que vagi tot passant. En fi, si el mes parlat parlàvem dels arbres que a vegades no ens deixen veure el bosc de l'inconscient, avui podem debatre sobre la mena de presbici intel·lectual que ens dificulta valorar amb equanimitat el valor dels creadors que tenim a prop de nosaltres, com és el cas d'en Viladot, però que ens posa unes ulleres que limiten el nostre camp de visió al nucli metropolità, que és Barcelona. Hem parlat de no fa gaire, bueno, sí, ja fa uns mesos, concretament quan vam presentar el llibre Barcelona, capital sense cultura, de la centralitat i el centralisme barceloní en el camp de la cultura. Recordo que al cap de pocs dies es va fer precisament a l'espai de Sant Just Desvern, no sé si eres tu, si vas venir aquell dia, un acte en presència de creadors, que n'hi havia diversos de Cornellà, doncs parlant també sobre el tema de la centralització cultural que porta Barcelona, com en tants altres camps, no? Com en tants altres temes. No? Viladot, a banda de la seva professió de farmacèutic, continuador del negoci familiar de diverses generacions, que afortunadament li va permetre no dependre de capelletes ni institucions per fer el que li donés la gana, a banda de tot això, l'obra de Viladot abasta diverses manifestacions artístiques, novel·la, poesia, plàstica, periodisme, edició, sempre amb esperit innovador i experimental que encara ens sorprèn i ens mou la reflexió. Què fem? Ens podem preguntar què fem aquí parlant de poesia visual o poesia concreta en un cafè filosòfic, no? Que em sembla que hauríem de parlar de filosofia. Podríem trobar moltes excuses, totes són vàlides, totes són bones, no? Però a mode de justificació podem dir que la filosofia treballa amb el logos, la paraula, les idees, el llenguatge, que la poesia crea imatges i la pintura i l'escultura són creadores i transmissores de conceptes. Deien els antics, deia Horaci, ut pictura poesis, que més o menys vindria a representar com la pintura així és la poesia, que també estava basat en un senyor grec d'uns quants anys abans, bastants anys abans, que deia que la poesia és una pintura parlada i la pintura és una poesia muda. No? Potser l'art també ens transmet fantasmagories i somnis, i fa uns dies parlàvem amb els nostres filòsofs de guàrdia de la dualitat i la fusió entre l'odionisíac i l'opolini, però aquest és un debat que ara no toca, no? Que, tot i que Viladot va tenir una important relació amb la psicoanàlisi, no? Com ens faràs evident. És important que els objectes ens parlen amb un llenguatge no articulat, no sonor, que percebem amb els ulls i el sabem entendre. A vegades, a través d'un mèdium, l'artista que retorça els símbols i ens fa arribar un missatge carregat de significats.
De fet, extraure una simple pedra del seu medi natural, descontextualitzar-la, ja es podria considerar un acte artístic quan ho fem voluntàriament, perquè sempre té una intenció i un significat. Si a més intervenim en els objectes, la nostra acció sempre és cultural. Qualsevol que tingui una especial sensibilitat per escoltar què ens diuen les coses, queda sadollat amb escreix escoltant-les amb els ulls a través del llenguatge visual de les obres d'un Viladot, creador d'un món propi, absolutament arrelat al territori, i això és molt important, que més enllà de la sorpresa ens revela un univers de significats i de possibilitats. D'altra banda, canviant de tema, el poder, en el seu cas, podia quedar simbolitzat pel... no significat pel pare o pel déu de la mare, per qüestions familiars, es troba còmode amb la concentració i l'uniformització, amb l'unicitat i l'univocitat del llenguatge. Per això, quan li surt un element díscol que transforma els significats i els significants, que juga amb els símbols i que a més es situa més enllà de la rodalia, que treballa des dels marges, és quan parlem d'un personatge profundament subversiu. És a dir, que tenim motius més que suficients per parlar d'un creador com Guillem Viladot en aquest espai, i si ens parla un expert, millor encara, com és el Pau, i que li passo la paraula perquè diguin coses interessants. Bé, merci, Jaume. De fet, podria seguir, eh? I no caldria que hagués vingut, potser. T'has après molt bé la lliçó. Només faltaria. Bé, moltes gràcies per estar aquí. Content de ser jo també, perquè és veritat que visc a l'altra banda de la Panadella, però sóc d'aquest mateix cantó que vosaltres. De fet, sóc de Cornellà. Per tant, avui he vingut a la capital, una capital una mica camuflada, perquè sempre des de Cornellà reivindiquem que Cornellà hauria de ser la capital del Baix Llobregat. Com a mínim en població tenim més que Sant Feliu, però bé, això ho podem deixar estar. Això t'ho discutirà algú aquí, però bueno... Ara no toca. Bé, doncs una mica com comentava el Jaume, el tema que ens ocupa doncs és Viladot. Sí que és veritat que, no, que us disculpeu en certa manera de no haver-vos sumat en l'homenatge l'any passat, però jo us diria que, ostres, que cap problema, que molt millor que ho fem aquest any fins i tot, perquè doncs aquestes cronologies màgiques que de tant en tant es donen, com en el cas nostre o en el cas de Viladot, que l'any passat fes 100 anys del seu naixement, en el fons són excuses una mica perverses, que sí que és veritat que ens serveixen doncs, perquè les institucions es posin una mica més de cara, ens donin una mica més de recursos i per tant puguem incrementar una mica més l'activitat. Però en un país on la cultura fos un fet normal i digne, no caldrien, no, aquests centenaris o aquests aniversaris, sigui la data que sigui, per poder reivindicar els personatges. Per tant, nosaltres quan vam acabar cronològicament l'any 22, per tant l'últim dia de l'any 22, el 30 de desembre, vam dir que aquest any celebràvem el 100+1, no? Per tant doncs estem en el 101è aniversari de Viladot, i per tant doncs l'any que ve farem el 100+2, 100+3 i així successivament. Bé, vaig una mica ja per feina, perquè és un personatge amb molt material pel tractar. Veureu que he portat bastantes imatges i com veieu no porto papers, crec que tinc la lliçó bastant apresa, però a vegades sí que el que em passa és que doncs, me'n vaig una mica cap a un cantó que potser no interessa tant i així. I per tant us convidaria també que, com que tampoc som molta gent, però no ho dic com a queixa, o sigui, fantàstica la gent que som, només faltaria, però sí que si, doncs, que si m'ho heu interrompre en qualsevol moment, si teniu algun dubte esporàdic o alguna queixa fins i tot, serà benvinguda. Espero que la queixa no sigui gaire gran i per tant podem anar fent una mica més així la conversa més propera. Bé, doncs primer sempre ens toca una mica, quan parlem d'un personatge, fer una aproximació, diguem-ne, biogràfica, que serà molt breu per després poder anar entenent una mica tota aquesta trajectòria posterior, però sí que deixeu-me fer un petit incís amb això que dic de la noció biogràfica, i aprofito per comentar un moment aquest llibre que té el Jaume aquí posat com si fos un faristol, que és un llibre que va fer la Teresa Ibars, cap de l'Arxiu de la Diputació de Lleida, que durant dos anys... més de dos anys, quasi tres diria, va estar juntament amb mi a la Fundació posant ordre a tot l'arxiu personal de Viladot. I d'aquest posar ordre a aquest arxiu, doncs clar, la immersió de la Teresa cap al personatge va ser fortíssima i em va sortir aquest llibre. Un llibre que no és una biografia convencional, igual que Viladot no era un personatge convencional, però sí que és veritat que és un llibre fantàstic, on parla d'un moment, d'una època, d'una ebullició cultural, sobretot situada a les Terres de Ponent, que jo crec que, doncs, que és molt interessant de conèixer i de llegir, no només per Viladot, sinó per tot el panorama que comenta i que explica. Bé, dit això, com us comentava, aquest petit apunt biogràfic que podem fer...
A veure si em fa cas això. Espera, que em sembla que com que fa estona que no feien a l'ordinador. A veure. Val, ara em sembla que sí que em farà cas. Bé, doncs aquí el veieu, el personatge, Vilalot, ja en una edat una mica avançada. Ostres, m'està fent menys cas del que em pensava. A veure. Perdoneu, eh? Cap problema. Veieu bé així? Potser ho deixo així petit, encara que veieu el fons de pantalla, que potser així de moment fa més cas, eh? Bé, no, us posava aquestes imatges, aquesta sí que la faré gran, de Vilalot, per posar-li cara de moment, però sí que doncs, un dels fets que ens toca, que ens pertoca comentar en principi, és aquesta trajectòria farmacèutica, que el Jaume apuntava també. De fet, Vilalot és l'últim d'una llarga nissaga de farmacèutics que el 1776, aquest es veu una mica pixelat, però aquí posa 1776, funden una farmàcia a Gramunt. I per tant, Vilalot és hereu d'aquesta llarga trajectòria i per tant també doncs, és una trajectòria que el condiciona. De fet, ell és l'últim que exerceix la professió que ve heredada doncs, del pare, del padrí, del repadrí, i la farmàcia sempre diem que no hem de ser hipòcrites i que li va permetre dues coses fonamentals, que són tenir el temps per poder dedicar doncs, tota la seva trajectòria o tota la seva vida, podríem dir fins i tot, a la creació, i l'altre és també tenir doncs, uns recursos econòmics que fessin que tingués la vida resolta i que no depengués tampoc de l'art i de la literatura per poder sobreviure. Torno a fer petit, eh? Així em fa més cas. Bé, hem d'entendre Vilalot en un context d'una Gramunt que és una Gramunt, ell neix l'any 22, perdoneu que no ho he dit, però bueno, amb el centenari ja heu pogut fer el càlcul ràpid, i per tant a Gramunt després de la Guerra Civil li costa molt tornar a engegar motors. Gramunt és l'únic poble de Catalunya que rep bombardeig de les tres aviacions de l'exèrcit nacional, diguéssim, no? Aviació franquista, aviació italiana, aviació alemana, perquè a Gramunt hi havia un magatzems de combustible per avions de la República i doncs va rebre molts bombardejos. I això fa que el poble quedés molt trinxat i que costés, doncs, mica en mica, no anar refent tots aquests edificis que havien anat caient. Això ho comento simplement una mica per entendre la noció també pròpia de Gramunt, que Gramunt és un lloc que jo crec que anirem mencionant més vegades. I per tant, Vilalot, farmacèutic, però aquesta vocació més humanista, diguéssim, fa que doncs, comenci a intentar entrar dins de cercles vinculats amb la literatura, amb l'art. Comença a escriure diferents revistes, sobretot revistes de l'àmbit ponentí, i va fent doncs, petites col·laboracions, també en revistes de farmàcia, que per formació doncs, té aquesta oportunitat de poder-ho fer, però clar, hi ha revistes de farmàcia, n'hi ha una que es diu Nueva Medicamenta, on fa un article que és La botànica en Federico García Lorca. Per tant, no també aprofita aquest pretext científic per ell intentant investigar cap a les cabòries i cap a les inquietuds que té vinculades amb el món cultural. Aquestes col·laboracions amb la premsa es van repetint fins a arribar als anys 50, on comença a ser col·laborador assidu d'una revista, que és la revista Labor, una revista que es publica a la ciutat de Lleida i que diguéssim que és una revista contrari al règim, sense poder-ho explicitar del tot, perquè doncs, està acceptada pel règim, però hi ha una sèrie d'intel·lectuals que després també seran molt importants, no, en la lluita contra el franquisme. I és en aquesta revista, en la revista Labor, quan l'any 56, això és la pàgina d'aquest any 56, del febrer del 56, Vilalotti fa un article sobre Rafael Alberti. Veieu el títol, Alberti, poeta i pintor, i com bé sabeu, parlar de Rafael Alberti en aquell moment era una cosa prohibida, perquè Alberti doncs, era reconegudament contrari al franquisme i per tant doncs, tot el règim del moment no permetia que es parlés sobre aquest poeta. Això passa a la censura, més que passa és que no se n'adonen, segurament no se'l van ni llegir, es publica, però després amb el rebombori que es crea, els censors de l'època de Lleida actuen directament sobre Vilalot i el condemnen a estar gairebé més de 3 anys sense poder escriure a la premsa del país.
I aquest fet us el comento perquè Viladot, quan és fins i tot més gran, el recorda i podríem dir quasi que el mitifica, perquè diu que aquest acte de censura li va servir per dues coses fonamentals en tota la seva trajectòria posterior. La primera de totes és que a partir d'aquesta castració per part del règim deixa d'escriure en castellà, amb el que havia escrit fins al moment, i passa a escriure en català, utilitzant el català com una eina de combat també contra un règim que imposa una llengua que no és la pròpia. I la segona, i la que ara ens obrirà camins més visuals que no pas literaris, és que diu que aquest acte de censura també li serveix per començar a assentar les bases del que ell anomena el desmantellament de l'ordre alfabètic, que és una cosa que queda com molt grandiloquent, molt pomposa, però que jo crec que després anirem resolent. I una mica aquest desmantellament també és una mena d'eina de combat contra una cosa que també se'ns imposa, en aquest cas un llenguatge. Viladot diu que el llenguatge és un codi imposat en aquest moment per una dictadura, però també imposat per la classe, per l'escola, per la família, per molts altres registres i estaments, i per tant Viladot diu que hem d'agafar aquest llenguatge i l'hem de desfer, l'hem de destruir, i ens ha de permetre generar coses noves. Justament un any després, com us comento, això és l'any 56, l'any 57 tenim la primera experimentació volumètrica que va fer mai Viladot. El Jaume també ho apuntava ara amb la seva glosa inicial. Viladot agafa aquestes pedres de riu i fa el ready-made per excel·lència, no? Allò que Marcel Duchamp, poeta, artista de les primeres avantguardes francès, el de l'urinari, suposo que coneixeu la peça, que és el primer que agafa un objecte, el canvia de context, i aquest objecte ja pot passar a ser una altra cosa. Doncs Viladot segueix una mica amb aquesta trajectòria, segueix, i no ho dic menyspreant Viladot o titllant-lo de poc original, hem de pensar que tota aquesta generació on Viladot s'inclou és una generació que recupera tot el que ha passat a les primeres avantguardes, però és que hem de pensar que pel mig hi ha hagut dues guerres mundials i una guerra civil espanyola, i per tant també té molt mèrit que recuperin tota aquesta manera de fer més avantguardista. Altres exemples d'aquesta sèrie de les Pedres de Riu, que com us dic passa un any justament després de l'article de Rafael Alberti. I curiosament, aquest món dels objectes té aquest fet puntual l'any 57 i després no el trobarem fins bastant més tard dins de la vida de Viladot, cap als anys 80, després ja hi tornarem. Però sí que és en aquest moment també, als anys 50, aquest poema que veig que pels ulls crec que l'esteu llegint i tot, és un poema de l'any 59, i per tant Viladot, deixem de banda els objectes i tornarem, però Viladot comença a investigar amb això que ell diu, no, amb el llenguatge, amb les paraules, amb la llengua, amb aquests codis alfabètics que Viladot diu que ha de començar a desmantellar. I de fet aquest poema, que s'inserta dins d'una sèrie de poemes que es titulen els Metaplasmes, considerem que són els primers poemes on Viladot comença a trencar amb una convencionalitat del que podríem entendre per poesia. Si us hi fixeu, de fet aquí tots els poemes són fets amb aquesta mateixa estructura, aquests encapçalaments, aquests títols monolítics amb majúscules que si els llegiu són bastant literaris, amb aquests versos que estan plens de neologismes i de paraules que sonorament són molt interessants. De fet sembla que són poemes molt més per dir que no pas per llegir, i Viladot comença a jugar amb aquests sons del llenguatge, amb aquestes paraules que s'inventa, i encara amb aquesta, no, amb aquest contrast entre la fermesa del títol amb una cosa molt més aèria o volàtil que poden tenir els versos que els segueixen. Aquest, un dels altres Metaplasmes, un de la gent de Gramunt, se'l sap quasi tothom aquest. Bé, no ens hi detenim gaire perquè ja us dic que hi ha bastanta teca. Com us dic, això dels Metaplasmes és l'any 59, i just l'any següent, l'any 60, seguim amb un altre treball cap a aquesta experimentació amb el voltant de les lletres. Això és un poema d'una sèrie que es titula Iaurt, on veieu que l'estructura lineal o convencional que tenim per escriure la llengua, no, d'esquerra, dreta i tot això que ja coneixem, on en els poemes anteriors encara hi era, per més que comencen els experimentals, aquí sí que ja es va començant a trencar molt més. I es trenca d'una manera que les paraules trenquen la seva convencionalitat i la seva forma típica i comencen a distribuir-se sobre el blanc de la pàgina d'una manera poc heterodoxa. Per més que encara hi trobem semànticament, identifiquem les paraules, identifiquem els conceptes, per més que n'hi ha alguns
no estic segur si us he posat l'exemple, que hi ha paraules que també són neologismes, eh? Si us hi fixeu també, doncs, jugo una mica amb coses properes amb el que poden haver sigut els caligrames, caligrames doncs, com Apollinaire a França, però aquí a casa nostra, doncs, Salvat Papasseit o sobretot Josep Maria Junoy, i comença, com us dic, a desfer aquestes paraules i anar-les desparramant per la pàgina. Com us dic, això és l'any 60, i l'any 65 Viladot edita el que és considerat el primer llibre de poesia experimental que es fa a la península després de la Segona Guerra Mundial, que és aquest llibre, Nou Plas Poemes. Un llibre que fa, com veieu aquí, Viladot, però abans hi és Cristòfol, Leandre Cristòfol, el gran escultor d'Os de Balaguer, que viu a Lleida i que ha sigut abans de la Guerra Civil, per resumir-ho així una mica de manera generalista, doncs com el gran escultor surrealista del moment. Aquí podríem entrar-hi molt més, però bé, crec que no val la pena que ho fem. Viladot, per tant, comença a tenir una admiració absoluta cap a Cristòfol. Cristòfol, com el mestre, com el referent, és més gran que ella. Cristòfol ha nascut l'any 1908 i l'any 65, com us dic, fan aquest llibre junts. I aquest llibre l'he posat just després també d'aquests poemes que us comentava dels iaurt, perquè és un aprofitament d'aquests iaurt. Els iaurt els ha fet l'any 60 i l'any 65 agafa 9 d'aquests poemes i els combina amb 9 peces, 9 fotografies de peces de Cristòfol, d'una sèrie que és de la sèrie de les planimetries. Aquí en teniu una, una altra, i aquí una altra, m'aturo un moment aquí, que de fet aquestes peces de Cristòfol també ens semblen, o com a mínim jo crec sincerament que ens recorden, no?, a un codi alfabètic també en certa manera. Semblen com formes, podrien ser, no?, un alfabet cirílic, un alfabet japonès fins i tot, no?, jo crec que doncs, tenen com una plasticitat que ens pot recordar una mica el llenguatge. I fixeu-vos un moment també amb el títol, Nou Plas Poemes. És veritat que hi ha 9 combinacions, hi ha 9 pàgines amb aquestes combinacions entre peça de Cristòfol i poema de Viladot, però també 9 plas poemes, aquest 9 és perquè són conscients, Cristòfol i Viladot, que estan fent una cosa nova. Són conscients que són pioners, que estan inserint aquesta obra dins d'un corrent avantguardista incipient encara en aquells anys, i per tant doncs, que són conscients que aquest llibre és un llibre important i que ho serà en el futur. I tornem una mica a l'arrelament agramuntí. Aquest llibre s'imprimeix a Agramunt amb la primera aparició d'un personatge que és Gaspar Vicens, que serà un personatge fonamental que tindrà una impremta llibreria a Agramunt, una impremta que avui en dia encara existeix i regenta el seu fill, i que allà des de Agramunt doncs, es van fer molts llibres de poesia experimental que després anirem veient. Bé, això és de l'any, això com us dic, l'any 65, aquest llibre, i després seguim amb aquesta experimentació. L'any 68, tot això als anys 60. Un altre treball que es titula Cartons concrets, on aquestes lletres, aquests signes de puntuació, ja s'han deslligat pràcticament del tot de les connotacions semàntiques de les pròpies paraules, i aquí, de fet, Viladot està fent un exercici semblant al que ha fet amb aquelles pedres de riu de l'any 57. Us en recordeu allò de treure de context la pedra? En el fons aquí el Viladot el que està fent és treure de context la lletra. I si una lletra deixa de tenir un valor fonètic, passa a ser una imatge, un fenomen visual, una icona, un símbol que ja no té cap mena de significació lingüística, sinó que passa doncs, en això, no? Està dins del món de les imatges. Per més, com us dic, que n'hi ha algunes que encara doncs, hi podem trobar paraules que reconeixem, com aquest jo, un jo molt lacanià, el Jaume també ho apuntava que Viladot dins de el psicoanàlisi es va obsessionar amb Lacan, i de fet és en aquests anys on comença bastant la seva dèria, o aquesta també, aquesta combinació, no?, on veiem Riba, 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 un homenatge al poeta Carles Riba, o aquí, no?, on aquestes es s'ajunten, veieu bé, espera que el faig gran, aquestes es s'ajunten d'una manera gairebé arquitectònica per crear com aquesta mena de símbol que, com veieu, doncs, no?, si les separéssim són tot lletres es que s'han ajuntat dins d'aquest feix de lletres, no?, o aquestes on tornem a trobar aquestes es, no?, per més que aquí, aquí just de sota la taca, aquí, capital.
Bé, aquestes són més, més exemples d'aquests cartons concrets de l'any 68. N'he portat molt, sempre en passo. I el mateix any 68, un altre treball. Un altre treball també inserit dins d'aquest món de la poesia visual, per més que és un treball radicalment diferent al que acabem de veure ara. Aquest treball és una sèrie de poemes que es titula Pòsters Poema, on Viladot combina aquestes imatges, ara en veureu algunes més, imatges icòniques, com aquest, per exemple, no, que és el Cronos devorant els seus fills de Goya, o també doncs, imatges que ha tret de retalls de premsa, fotografies antigues, on ell insereix alguns versos, alguns poemes, algunes idees. N'hi ha que no són ni ben bé poemes, podríem dir que són aforismes fins i tot de vegades, i els combina doncs, amb aquestes imatges o amb aquest mapa que aquest mapa és d'Hospitalet. Ens va costar descobrir-ho, però és un mapa d'Hospitalet i mira, avui que estem a Sant Feliu, sembla que no ho havia dit mai que era d'Hospitalet i avui fem una mica d'orgull llobregatí. O amb aquesta imatge, no, d'aquesta olivera on es pot llegir que ens tenten les rames, no es veu molt bé, però és el tronc qui té la llum. O sigui, fa una mica aquestes associacions poètiques amb les imatges que intervé, o aquest pes de la democràcia, el faig gran per si ho veieu, jo sóc la democràcia, el poder em ve del poble, i aquest pobre personatge que la carrega. Bé, aquest treball és molt significatiu perquè comencem a entendre també la voluntat de Viladot de ser un personatge trencador. Si voleu, ara us ho llegiré, per si voleu estalviar-vos llegir-vos-ho, i dic que és un personatge trencador perquè té una voluntat de provocació, una voluntat pedagògica, també després en parlarem, i això el porta l'any 68, perdoneu, a presentar-se amb aquests darrers poemes que hem vist, amb aquests pòsters poemes, de presentar-se al Premi Carles Riba, el de poesia. El Premi Carles Riba possiblement avui en dia encara és el premi més prestigiós de poesia en llengua catalana, i Viladot per tant decideix presentar-s'hi. I això és la reacció del jurat, una reacció publicada a la revista Serra d'Or del gener de l'any 69, per tant un cop ja s'han otorgat els premis, on el jurat es pronuncia, jurat per cert presidit pel senyor Pere Quart, on diu això, quan no hem pres en consideració Pòsters Poema, l'obra presentada per Guillem Viladot, ens hem atès allò que deia Mallarmé: la poesia és feta de paraules i no d'idees, ni d'imatges. Trobaríeu admissible que una sèrie de 10 quadres fos presentada al premi senzillament perquè a cada pintura hi constés el títol? Sempre és difícil de fixar els límits d'un gènere, però el cas d'uns cal·ligrames fora diferent del de l'obra de Viladot. Els cal·ligrames hi ha més paraules, són fets amb paraules. Viladot, jo crec que generant aquesta reacció aconsegueix una cosa molt més interessant que no pas guanyar el Premi Carles Riba, que és que doncs, la cultura carrinclona catalana, que avui en dia encara predomina bastants sectors de la vida cultural, doncs es quedi retratada, no? No s'amagui de la seva veritable condició i digui que el que està fent el senyor Guillem Viladot no és poesia, i a part, jo crec que encara s'enreda més no posant a Mallarmé per aquí al mig, però bueno, és igual. I per tant Viladot genera aquesta reacció de rebuig, aquesta reacció de censura. No és tan llunyana aquesta censura que pateix aquí pel Premi Carles Riba com la que ha patit l'any 56 amb l'article que ha fet sobre Alberti. I per tant, doncs, aquest Viladot amb voluntat d'apropar nous llenguatges poètics a la gent, però també de fer-ho d'una forma combativa. I per tant, doncs, allò era poesia, evidentment que és poesia, si no em creieu, doneu-me confiança, però Viladot també ho creia que era poesia i per això decideix presentar doncs, la seva feina a un premi de poesia, igual que ho va fer tota l'altra gent que s'hi va presentar. Bé, com us dic, això passa l'any 69, i l'any 71, aquesta foto és de l'any 71, trobem un moment clau per l'avantguarda poètica catalana. Aquesta foto és la foto que es van fer aquest personatge d'aquí, Josep Elias del Marquet, Viladot al mig, Joan Brossa. És una foto que es fan per la primera exposició de poesia experimental que es fa a Catalunya. En aquell moment, després podem parlar una mica de les diferents branques de la poesia experimental, poesia visual, però l'exposició es titula Poesia Concreta. La poesia concreta és un gènere que ha nascut al Brasil l'any 56, i per tant aquests tres personatges veuen que el que estan fent ells o el que han fet fins al moment
saber amb això de la Poesia Concreta i titulaneu l'exposició Poesia Concreta, i aquesta exposició es fa a la Petite Galerie de Lleida, que era un espai que depenia en certa manera del govern francès, i per tant era una acadèmia on s'ensenyava francès, i ells van fer l'exposició al passadís de l'acadèmia, però sí que es veu que és un espai on hi van passar coses molt interessants en la llei del franquisme, perquè justament amb aquesta mena de coixí que exercia el govern francès va permetre que es poguessin exposar coses on fora d'aquell espai no es podien exposar. I per tant l'any 71 tenim aquesta exposició, gairebé exposició manifest de la poesia experimental catalana. Aquí veieu el cartell de l'exposició, un disseny d'Iglesias del Marquet, un pòster imprès a Gramunt també, gràcies al Gaspar Vicenç, aquest impressor que us deia que us comentava, i aquest és l'exemplar que està signat pels protagonistes, Brossa, Viladot, Iglesias del Marquet i Francesc Vicenç, que va fer el text del catàleg. Aquí us poso per dalt, me'l salto un moment i anem a aquest llibre. Aquest llibre, de fet, us l'he portat, està aquí a la tauleta per si després el voleu fullejar, i el poso ara perquè aquest llibre Viladot el presenta en aquesta exposició. Viladot aprofita l'exposició aquesta l'any 71 per presentar aquest llibre. I aquest llibre és el primer llibre que portarà aquest segell amb el pardal, que és ara mateix també el logo de la Fundació, i que inicia una col·lecció de llibres de poesia experimental que s'imprimeixen a Gramunt, la majoria d'ells, gràcies a Gaspar Vicenç també, i és un projecte editorial que engeguen Viladot juntament amb Josep Iglesias del Marquet, un d'aquests tres personatges que participen també d'aquesta exposició. I per tant Viladot aprofita aquesta exposició de l'any 71 per presentar aquest llibre. I si us hi fixeu, i tornem a un arrelament territorial, aquest primer llibre, perquè no moc el cursor que si no ho veurem, veiem el pardal. Ui, ho veieu bé, que no es veu molt blanc? Sí? Bé, sota el pardal, ahir veieu Barcelona, els llibres del pardal. És important l'article. Però aquest llibre, quan l'obrim, posa imprès al carrer Àngel Guimarà, número no sé quantos, de Gramunt. Per tant, no sé l'estratègia que van seguir aquí Viladot i Iglesias del Marquet, però justament el llibre següent que surt amb el segell de l'opardal canvia dues coses, que és que desapareix Barcelona i posa a Gramunt, i desapareix l'article al del, en aquest cas, per posar l'O per dalt. L'O com una reivindicació també un altre cop territorial, perquè és un article que cada cop menys, però encara per aquelles terres doncs es fa anar per substituir el que fem ara nosaltres, no? Si parlem oriental. I per tant doncs aquesta reivindicació també de què estan fent des de Gramunt llibres de poesia experimental, i per tant doncs els doten d'aquest caràcter localista. I quan dic localista no ho dic d'una manera de menys tenir res, sinó al revés. Des del local, jo crec que és el trampolí que hem de fer servir per ser més universals. Aquest és un altre llibre també que fan amb la col·lecció de l'Opardal, en aquest cas també amb la col·laboració de Lluís Trepat, un pintor de Tàrrega, un altre llibre de l'any 72 de Viladot entre Opus i Opus, un llibre que va topar amb la censura d'una manera escandalosa simplement pel títol. La censura es va escandalitzar amb això de l'Opus, quan Viladot simplement està fent servir l'origen llatí de la paraula. Entre Opus i Opus vol dir entre obra i obra, i de fet el llibre és una mena de crítica visual sobre la societat de massa, sobre la televisió, sobre el mecalux, ai, el mecalux, perdoneu, el mecalux són els prestatges, els plats de vidre, com era el Titan Lux? Duralex. Duralex, ara m'he liat aquí d'allò. Fins i tot el Duralex, per tant, la Coca-Cola, la tele, és una mena de crítica cap a tot això. Aquest llibre també fet amb l'Opardal, l'any que Viladot fa 50 anys, per tant també aquest segon poema de l'home, bé, i m'aturo un moment aquí. Aquesta col·lecció de l'Opardal va ser molt prolífica, però amb una vida relativament curta. Com us dic, l'any 70 surt aquest primer poema de la incomunicació, i l'últim llibre que es publica és l'any 77, un llibre de Josep Vallverdú, Poemes del gos. Aprofito també per mencionar Vallverdú, ja que aquest any està fent el seu centenari en vida. De fet, diumenge passat va estar a Gramunt, i si tot va bé, doncs el juliol farà 100 anys i el podem acompanyar. Dos grans amics, Viladot i Vallverdú. L'any passat també va sortir l'epistolària, la relació amb les cartes dels dos personatges, que també ho recomano. I bé, aquests 7 anys de vida amb aquesta ebullició,
llibres de Viladot sobre Dol, llibres d'Iglesias del Marquet, aquest llibre de Vallverdú i un llibre de Brossa, també. L'any 76 Brossa publica un llibre que es diu Maneres, que Viladot li fa d'editor. Per tant, una trajectòria, una vida relativament curta, però molt prolífica i molt interessant. Bé, paral·lelament a tota aquesta feina que Viladot ha estat fent amb el món dels llibres, comencem a veure un Viladot que tendeix cada vegada més cap a la vessant més plàstica. Això és una peça de l'any 72, on encara hi trobem aquestes lletres descontextualitzades, com les que hem pogut trobar als anys 60, que no tenen cap mena de significació semàntica, però ja comencem a veure que Viladot comença a fer un ús ja no només tipogràfic, sinó que aquí, per exemple, no, hi insereix aquests bocins de cartolina, aquest retall de diari, donant com una mica més de plasticitat a la peça. Aquesta també és una altra peça de la mateixa sèrie. Veieu, això també, vist així en fotografia, no es veu tant, però quan les veus en directe, aquest cartró, no, doncs té una mica de relleu, es veu l'estrip, és bastant interessant. O comença a insertar coses, no, com en aquest cas els cel·luloides de pel·lícula. Això és una feina de l'any 77, on doncs, tornem, sempre les lletres sempre són presents, ja ho anireu veient, però aquí en aquest cas doncs, el collage el va combinant amb aquests materials cinematogràfics, aquí també en tenim un altre. O aquí en aquest cas, no, doncs, aquestes dues cartes de la baralla francesa, aquí els dos reis, perdoneu que hagin d'anar fent així, però de l'altra manera no ho d'allò, o utilitzant suports, no, trencant també el propi suport, com en aquest cas, això és d'una sèrie també de l'any 77, on hi ha 31 peces, de fet la cartolina és un tamany d'ina 4, però totes estan fetes, el collage està fet sobre aquestes blondes de pastisseria, no? I per tant també doncs, jugant una mica amb aquests materials. Però bé, aquesta tendència cap a lo plàstic, aquí el tenim ell, jo crec que és bastant important. Bé, poso un moment aquest llibre perquè sempre diem que és bastant complicat, no, que intentem explicar Viladot d'una manera cronològica o que intentem seguir la seva trajectòria d'una manera lineal, perquè ell està fent de tot en tot moment. Mentre està fent totes aquestes coses de les que hem estat parlant ara, també està fent novel·les convencionals, també està escrivint a la premsa, està fent més o menys de farmacèutic, etcètera, etcètera. I Viladot, abans ho apuntava breument, d'això que us comentava de la voluntat pedagògica de Viladot. Viladot té interès de que aquests nous llenguatges poètics o aquestes noves maneres de fer o de trencar amb les coses més convencionals arribin a com més gent millor. I un dels grans exercicis que fa cap a aquesta línia és aquesta novel·la. Aquesta novel·la, que és de l'any 76, Ricard, és una novel·la que si la llegíssim d'una manera lineal, és una novel·la, diguéssim, que compleix les lleis de la novel·la, ara m'intentaré explicar millor, però vull dir que té un inici, un desenvolupament, un ús, un desenllaç, la podríem entendre així. Per més que la temàtica és innovadora, o trencadora més aviat, perquè la novel·la explica la relació homosexual entre dos joves. Però el que ens interessa més en aquest moment és que Viladot, com us dic, la novel·la podria ser convencional, però totes les pàgines de la novel·la són poemes experimentals, que tenen un relat. Nosaltres anem seguint les pàgines i anem entenent una història, però Viladot juga amb aquestes pàgines, com per exemple aquesta pàgina convertida en una finestra, o aquesta, no? Ai, perdoneu, que ara m'ha marxat. O en aquesta, on recrea aquesta cova d'estalactites i estalagmites i ho fa amb les lletres. I us deia que això té una... La torno a fer, però és que si no, no em passaran les altres. Deia això de la voluntat pedagògica de Viladot perquè Viladot fa aquest llibre amb una editorial, Galba, que és una editorial que està acostumada a publicar llibres convencionals, diguéssim, i per tant segur que té els seus subscriptors i la seva clientela que doncs, normalment rep llibres convencionals. I per tant Viladot vol trencar aquestes fronteres, no? Els llibres aquests que ha fet de l'Operdal són llibres de tiratge molt curt, que regalen als amics, que no tenen circulació, que no es venen gairebé enlloc, i per tant aquí sí que troba oportunitats per fer doncs, arribar aquestes noves maneres d'entendre la pròpia pàgina, no? D'una novel·la en aquest cas a persones diferents. Aquí, a veure, sí. Bé,
Seguim cap a aquesta... Això era un apunt petit, perdoneu si ho he despistat una mica, però seguim una mica cap a aquesta tendència cap a la cosa plàstica. I arribem en aquesta sèrie... Perdoneu un moment que faig un glop, Arribem en aquesta sèrie, que és una sèrie que comença a fer l'any 76, és una sèrie d'uns panells molt grans de fusta, que es titula Iconografies de l'ús i de l'oci. De fet... vull dir, més que en lo simbòlic, jo pensava explicar-vos lo formal, però bé, és una sèrie que fa després d'un viatge a Moscou, i Vilalot fa com un paral·lelisme entre el que diu que ell ha vist del món del treball en relació amb el món religiós de la Unió Soviètica, amb el que és després doncs, aquesta quotidianitat o religiositat del seu propi Agramunt. Aquestes iconografies, que fins i tot aquests panells de fusta podríem fer un paral·lelisme amb els panells on hi ha sants de l'Església Ortodoxa Russa, amb, aquests, no, amb les iconografies de l'ús i de l'oci, amb aquests materials típics del poble, no només del poble, sinó d'un temps passat, com aquest picamatalassos, o com doncs, aquí aquesta baldufa, els buixets de punta de coixí, aquesta cullera, etc etc. Però, si us hi fixeu, en aquests panells seguim trobant, com trobàvem el paper, les lletres, els números, que segueixen estant descontextualitzats. Però, en combinació amb aquests números i amb aquestes lletres, i ahir comencem a veure aquests objectes que s'introdueixen dins d'aquest pla encara bidimensional, aquests objectes que us comentava ara, i que mica en mica, més o menys a partir d'aquesta sèrie, començaran, aquí aquests bocins de màquina de cosir, començaran a veure si arriba la foto, a saltar d'aquest pla bidimensional i començar-se a fer molt més escultòrics, més tridimensionals. Com o recuperant tots aquells exercicis que havia iniciat Vilalot l'any 57 amb aquella sèrie de les pedres de riu. I sempre diem que el primer rebost de Vilalot és Agramunt. I és un Agramunt que ha crescut molt, el camp s'ha mecanitzat, ha crescut la indústria, ve molta gent de fora del país a viure, a instal·lar-se al poble, i per tant hi ha una sèrie d'objectes també, perquè doncs, els costums canvien i la feina canvia, i per tant hi ha una sèrie d'objectes que comencen a estar en desús i que ell els agafa, els ressignifica i els incorpora dins de les seves peces i de les seves creacions, no? Com aquesta falç, per exemple, que doncs ell combina amb aquest didal, això és una columna feta amb aixades, és una línia d'aixades soldades, no sé si les veieu aquí, si les identifiqueu, i bé, no? Doncs primer hi ha moltes peces vinculades amb el món del camp, això és una rella per llaurar amb el tractor, per anar a buscar els ous, per tant una sèrie d'objectes, la bota ensofetar, això és una fanga, bé, una terrella per llaurar, un interruptor d'aquells de pera d'abans, per tant una sèrie d'objectes, les dalles, aquest és un cèrcol de roda de carro que ell omple de formigó, una sèrie d'objectes que són antropològicament interessants perquè justament ens defineixen això, un Agramunt que està creixent i que està canviant i que per tant doncs, hi ha tot aquest món d'eines, d'útils que comencen a canviar i ell els reincorpora i els utilitza per altres peces. Aquesta es veu una mica fosca, perdoneu. Això també us ho poso perquè reprèn una mica el món del psicoanàlisis. Ho hem anat comentant, però Vilalot hi ha un moment que s'interessa molt pel psicoanàlisis, sobretot lacanià, us ho deia abans. De fet, ell agafa la gran premissa de Lacan que diu que el subconscient s'estructura com un llenguatge. I Vilalot això li interessa moltíssim i treballa molt amb aquesta línia. Però treballa molt en aquesta línia sobretot a nivell literari. Fa moltes novel·les on doncs, el component aquest psicoanalític és molt fort. Des d'una novel·la que es diu L'amo, que l'amo doncs, és el pare, fins a un monòleg interior, un llibre que es diu Discurs horitzontal, que és una dona estirada al divan a la sessió de psicoanàlisis i és un monòleg interior. De fet es diu Discurs horitzontal, anàlisis de la sexualitat d'una dona, i és aquest monòleg on només parla la noia que està al divan i el psicoanalista al final de cada capítol li diu és l'hora. És l'únic que diu el psicoanalista, allò que marxa, torna el dia següent. I per tant, Vilalot, aquesta cosa psicoanalítica la treballa molt amb novel·les,
però a nivell plàstic hi ha un moment que també s'hi anima i surten aquesta sèrie de peces, algunes dels que us ensenyaré ara. I de fet aquestes peces tenen la singularitat, són de finals dels 90, ell va morir poc després, de fet aquestes del 98, aquestes peces tenen la singularitat de que tenen títol. Vilalot no posava quasi mai títol a les seves peces perquè ell deia, penso que de manera molt encertada, que els títols condicionen la nostra mirada com a espectadors. I ell volia que ens empoderéssim, en certa manera, com a públic, que poguéssim interpretar el que volguéssim de les seves creacions. Però sí que és veritat que aquestes peces tenen títol i els títols d'aquestes peces són conceptes lacanians. Aquest, per exemple, és el complex d'Èdip, aquest el complex d'Electra, això és la fase oral, però la gent de Lleida això diu de seguida que és un arròs amb caragols, però bueno, són conceptes aquest, per exemple, aquest ventilador amb aquestes plomes és el principi de plaer. Bé, i són aquestes peces, el superjo, aquest os amb aquestes tenalles. Us deia aquesta cosa de lacaniana. Ja vaig cap al final, Sí, no? Més per l'hora que és. Sí, que ja hem parlat molt. Bueno, i a més, si teniu preguntes, jo crec que serà... Anem bé? Perfecte. Cap a finals de la seva vida també, una altra sèrie que em sembla bastant interessant, que és una sèrie que fa amb retalls de ferro, com aquest d'aquí. Són retalls, són formes trobades 100%. A Gramunt hi havia una empresa que es deia Martorell, que es dedicava a fer maquinària agrícola, peces d'indústries pesants, ferros molt, molt gruixuts, tot amb tall amb làser, i Vilalot no demanava mai cap forma. Ell simplement anava a veure el que havia sobrat, els retalls que havien sobrat de les peces que sortien d'aquestes planxes, i Vilalot també agafava aquestes peces i les ressignificava. En alguns casos, com en aquest, i en els altres que veureu, incorporant algun altre objecte, com aquí un altre cop aquest interruptor, però moltes vegades les peces simplement van soles. I aquí també hi ha una cosa molt lúdica de Vilalot, o una mica picaresca, que Vilalot se n'enfotia una mica de tot i de tothom, i tenia com una cosa així una mica... Bueno, jo no el vaig conèixer, però com si el conegués, I això us ho comento perquè hi ha en algun registre, alguna entrevista, que critica en certa manera d'una manera molt amable i des de l'admiració també, però hi ha un moment que diu, mira els grans escultors del ferro, Ascus, Chillida o Teiza, que han de fer les seves formes i així, diu, jo me'n vaig aquí al Martorell i ja tinc l'escultura feta. I en certa manera és veritat, és com posar encara més en evidència aquest gran paradigma de l'objecte trobat que Vilalot ha anat fent tota la seva vida, tant de l'objecte com de la lletra. Recordeu que les lletres també tenen la seva importància. Aquí un altre retall de ferro, en aquest cas amb aquestes peces de fusta, que són els martellets de l'interior d'un piano, per tant també aquesta... Això són peces molt grans i que pesen moltíssim, és ferro massís, molt gruixut, és una barbaritat. I llavors sí que en directe, quan veus el contrast d'aquest ferro amb la lleugeresa d'aquests martellets, doncs es creen diàlegs poètics que us dic de veritat que són interessants. Perdoneu que m'ha marxat. A veure si em fa cas. No, ara. Bé, un altre dels retalls. I tot això, on fa cap tot això? Tota aquesta creació tan prolífica que ha anat fent Vilalot, doncs fa cap l'any 92, el primer edifici que Vilalot compra a la plaça de Cal Tarill, plaça de Cal Tarill, que ell reivindica com a plaça del Cal Tarill, per més que es diu plaça del Pare Gras, però bueno, aquestes coses que passen al poble, que sempre hi ha altres renoms en els carrers i places. I Vilalot l'any 92 compra un primer edifici, aquesta plaça, la regla i l'omple d'obra. Li queda petit, l'any 94 compra l'edifici del costat. Aquí tornem a la cosa de la farmàcia, poder-s'ho permetre. No va tenir ajudes mai de l'administració perquè no volia que els condicionessin amb res del que feia, per tant ho va fer tot de la seva butxaca. Com us dic, l'any 94 l'edifici del costat, l'any 97 l'edifici de davant, era una mena de solar, com un pati, i aixeca tot un edifici de nova planta. I això és el que coneixem ara com els Tres Pardals, i és la seu de la Fundació, on hi ha tota l'obra, o gairebé tota, l'obra de Vilalot exposada. Tenim dos espais de col·lecció permanent i un espai, també tenim una sala on fem exposicions temporals, on anem combinant diferents projectes. I dins del Pardal sempre diem que és com una mena de magatzem visitable, perquè hi ha una sobreacumulació de peces exagerada,
que estan barrejades a nivell cronològic, com us deia abans no hi ha títols, però estan gairebé igual com les va deixar Viladot, creant doncs, aquestes relacions simbòliques entre objectes que potser són de dates diferents però que doncs, algun dia s'ajunten i generen diàlegs entre ells també. Aquí veieu algunes de les sales de l'Òpera d'Alt de la Fundació, aquí un parell de pedres d'aquelles de l'any 57. Bé, no m'hi poso més en detall perquè si no, no acabaríem. A més, ara l'objectiu és que doncs, d'aquí a poc vingueu a Gramunt a veure la Fundació Viladot, que segur que ho fareu, i que podeu conèixer no només la Fundació Viladot, sinó Gramunt. Sempre reivindiquem a Gramunt com una mena d'oasis cultural dins del desert que suposa d'aquella plana, perquè com un poble de 5.500 habitants hi siguem nosaltres, però també hi hagi la Fundació Guinovart, l'espai dedicat a Josep Guinovart, un artista fabulós, més enllà de tot el patrimoni arquitectònic, l'església Santa Maria, una església romànica amb una portalada magnífica, i més enllà dels torrons també, que també està bé aprofitar i comprar torrons, doncs creieu-me que venir a Gramunt és una visita interessant. Bé, més sales. Aquestes fotos que hem vist fins ara és d'aquest primer edifici de l'any 92, aquesta ja és de l'ampliació de l'any 94, el que nosaltres anomenem el Pardal 2, i bé, i tot això doncs ho emmarcàvem l'any passat, segueixo posant el logo també, perquè veieu també, us seré sincer, que he reaprofitat una mica el PowerPoint, perquè l'any passat em vaig fer un fart de predicar, i doncs això és el logo que vam fer l'any passat pel centenari, també un logo que va fer el Pau Llop, que és un dissenyador de Lleida, doncs va intentar fer una creació també una mica viladotiana, que de fet si us hi fixeu, no? A més els dissenyadors sempre filen molt prim aquestes coses, jo amb ell som amics i sempre em fa molta gràcia, no? Que li va donar com un petit grau d'inclinació, és com el Viladot que si fos convencional seria recte, però el Viladot de l'estirabot, pam, ja el va girar una mica, i bé, jo si us sembla ho deixaria aquí, però si us plau podeu fer-me preguntes o queixes, que ja us he dit abans que també us podíeu queixar. Gràcies, Pau, una exposició magnífica i a més ets un ambaixador de Gramunt i de les Terres de Ponent per extensió, magnífic també. Teniu algun comentari, algun dubte, alguna pregunta? Sí. Clar, a veure, el fet de, no, d'un altre cop, família de casa bona, accés als estudis, va venir a Barcelona a estudiar, a casa seva hi havia infinitat de llibres, i això doncs va ser una mica el pont cap a tot això. Son pare també era farmacèutic, però també va escriure alguns llibres d'història de Gramunt, per exemple, i per tant, doncs, però tot el món de la poesia i això és sí, és una mica de generació espontània. Bé, bona, a veure, sí que hi ha un moment, de fet, l'exposició que tenim ara a Lleida, la que comentava el Jaume, explica el Viladot en xarxa amb els altres creadors de Ponent, en aquest cas, perquè es veu que als anys 50, 60 es fa molta pinya amb tots els que són d'allà, però després també hi ha molt contacte amb Barcelona. De fet, Viladot reivindica Gramunt sempre com no, la seva trinxera, el seu lloc de combat, el seu lloc de vida, però Viladot tenia un pis a Barcelona també i baixava quasi cada setmana a Barcelona. I per tant, doncs, doncs amb Barcelona també hi tenia contacte, més enllà de, no? Doncs amb Joan Brossa van col·laborar d'aquesta manera, amb Antoni Tàpies van tenir contacte bastant estret durant temps. Bé, podria dir molts altres, però sí que és veritat que, no sé, això que passa una mica a nosaltres també, i quan dic nosaltres dic que la gent de Les Llobregat, que no és el mateix a Gramunt, no? Gramunt és una perifèria, però nosaltres en som una altra. I ho sabeu més bé que jo, perquè sou més grans que jo. Però aquesta cosa de Viladot, evidentment, tenir estima cap a Barcelona, apreci, relacions, haver-hi fet feina, però està ser molt conscient que el país és molt, molt injust i molt desigual, no? I per tant, sent conscient d'això, doncs, abanderar-se i, no? I fer-se més radical i dir, no, jo el meu museu el faig a Gramunt, i potser si hagués volgut te l'hagués pogut fer a Barcelona. Però ja et dic, contactes n'hi ha molts amb els intel·lectuals de l'època, contactes d'amistat i contactes també d'enemistat, perquè Viladot era un personatge que no callava res,
I per tant, doncs, hi havia algunes vegades que feia articles o declaracions en contra de certs personatges que són bastant, bastant divertides, també. Per exemple, Mombrosa, no? Què li va passar, sí, a Mombrosa? Bueno, no et sé dir res concret. Jo crec que són coses normals, no? Sí, però no per coses concretes, eh? En Brossa, com us dèiem, eh? O sigui, van tenir relació, van editar un llibre junts, van participar a la primera exposició de poesia experimental, però sí que es veu que amb els anys doncs van anar frenant la seva relació i frenant-la fins al punt de que Viladot, el dia que mor Brossa, fa un article a La Mañana de Lleida, un diari de Lleida, que déu-n'hi-do, que déu-n'hi-do com dispara. Però bé, el motiu no el sé, ja el devien tenir ells, eh? No... També és veritat que amb aquest tipus de coses jo crec que no és del tot interessant. Sí que ho és, però és molt més anecdòtic. No ho dic perquè no estigui bé la pregunta, Jaume. És una anècdota. Sí, però que en el fons, vull dir, aquests personatges, de fet, tenim l'avantatge, i no me l'interpreteu tampoc ara, que ja no hi són, que estan morts. I per tant, què queda? És la seva obra, no? I la seva obra, què hem de fer amb la seva obra? Fer-la nostra. Tenim la gran sort, no em torneu a interpretar, però la gran sort que no hi són ells és que jo avui us pugui estar donant també interpretacions que us dic sobre les seves peces, que potser si el tingués aquí em diria que estic equivocat. No? Jo crec que això és una mica per el que són interessants els fenòmens visuals o la literatura o la poesia, no? Que és que és per nosaltres. I l'hem d'utilitzar nosaltres i utilitzar-los pel nostre bé i per construir coses noves a partir d'aquests llenguatges que ens han arribat, no? I per tant, doncs sí, jo, quan coneixes una mica el personatge, a mi m'agradaria saber què va passar amb el Brossa, exactament. Sí, més enllà de l'anècdota, ho dic perquè devia ser, o era un home, es veu, d'una personalitat bastant, bastant important, no? Fins al punt que la mateixa Teresa Ibars diu que es va acostar la figura d'en Brossa amb una certa recança perquè hi havia alguns aspectes de la seva personalitat, almenys el que li havien arribat a ella, que l'incomodaven una mica, no? O sigui, em refereixo que era tot un personatge per bé i per mal, no? Sí. O sigui, hi ha com elements constitutius de la seva personalitat, no? Sí, sí. Anècdotes al marge, que, bueno, que d'alguna sí, manera també ho poden il·lustrar, no? Sí, no, i en el fons és veritat que la personalitat també, no sé si defineix l'obra del tot, però sí que ens serveix per tenir certes pistes per com abordar-la. Però sí, clar, Viladot, doncs, un caràcter fort. Després aquí també, clar, hi ha altres barreges no només territorials, que jo crec que són quasi que les més fonamentals, sinó polítiques també. Viladot és un personatge molt més àcrat en aquest sentit, a vegades amb pensaments doncs radicalment d'esquerres i a vegades amb pensaments bastant conservadors, que possiblement tampoc doncs no li va agradar que el PSUC es fes seu a Brossa, per exemple, no? I per tant doncs hi ha una mica doncs tota aquesta postura política que també és interessant. I quina relació tenia amb la política d'aquest moment? Bé, com et dic, Era un govern de subvenció que ara busca. Sí. Era independent, però quina relació tenia amb el poder? A veure, Viladot, és que clar, hi havia dies que flirtejava amb tothom, hi havia dies que es tancava en banda. Sí que, doncs, jo què sé, Viladot, per exemple, hi ha un moment quan es comença a crear Convergència que és molt pujolista i quan de cop veu que Convergència s'ha creat, fa un escrit públic dient jo ja no vull saber res d'aquesta gent. Llavors, doncs, això et comento, hi ha vegades que, no, pues que té escrits que diu, ostres, que no sé, l'esquerra llibertària tocant l'anarquisme fins i tot quasi, és com molt interessant. Després és, igual que lacanian, o que estudia molt Lacan, estudia moltíssim a Marx, no? Ell diu que el marxisme és l'eina més fonamental per analitzar la història, no? I per tant, quan ell parla d'aquestes coses és perquè ha fet un aprofundiment molt, molt fort, no? amb totes aquestes corrents. Llavors això a nivell polític és que no va militar partits, no es va casar mai amb ningú, anava a la seva, anava molt a la seva. Ara, però sí que és veritat, doncs, que doncs, amb successius alcaldes de Gramunt, bona relació, no sé, un personatge molt... no sé com dir-lo, però... Sí, jo crec que una mica és això, àcrata, seria la paraula, o sigui, tenir un pensament polític molt ben construït, però no combregar amb la política tradicional, diguéssim.
Bueno, potser l'important és això, no? Com que tenia mitjans suficients, sí. És el que diu ell, no depenia de les subvencions, sí, sí. I no havia d'anar a convèncer ningú. A convèncer ningú i ni demanar res, no? Sí. Sí, però clar, no, familiarment també això, el llibre de la Teresa ho explica molt bé, doncs els pares, per exemple, eren de la Lliga, i per tant eren catalanistes, però quan esclata la Guerra Civil no són franquistes, però accepten el règim perquè no volen marxar de Gramunt i volen seguir tenint el negoci, i a part és un nou. Ostres, és que clar, hem de pensar, després de la guerra, no, l'any 39-40, va un any després de la guerra, a Gramunt, o una mica més als 50 si voleu, no? En un poble com Agramunt, molt més petit del que és ara, que també és bastant petit, clar, o sigui, les institucions del poble, el capellà, el cap de la Guàrdia Civil, l'alcalde, el metge, el farmacèutic. No? Ostres, clar, és que tothom passava per allà. I llavors això també fa que, és que vinguin, no, d'aquesta família més conservadora, el padrí carlí, però que després ell comenci també, doncs, a flirtejar amb altres, doncs, amb altres teories molt més d'esquerra. No sé, és interessant, eh? Però doncs sembla que no ho acabaríem mai, això. I amb això potser sí que em renyaria si ho tingués aquí, més que no pas que us digui que els poemes són no sé quina cosa. Què més? Recorda una mica la seva obra a Magritte, Duchamp? Sí. Pot ser, vull dir, us dic, que Pilot és... agafa el testi... Sí. Aquesta és el que us comentava al principi, que aquesta generació agafa el testimoni de tota una sèrie de moviments que han passat abans de la guerra, no? I per tant ells són d'autors de tot això, és com recuperar una mica tots els ismes històrics i portar-los cap a les necessitats pròpies dels anys 40, 50, 60, 70, fins a la mort de Franco potser. I per tant, sí, sí, sí. Podem trobar amb Duchamp, evidentment, de fet, si veniu a l'Opardal hi ha una foto seva i al costat de la seva foto hi ha una foto de Duchamp, que ell mateix va posar allà, Duchamp com el gran mestre, Cristòfol, que us comentava al principi, com el gran mestre també, perquè a vegades pensem, ostres, bueno, no? Potser sembla més important Duchamp, perquè és més internacional, però Cristòfol és importantíssim, no? Pagès d'Os de Balaguer, que va fer, és fenomenal, i és un personatge que tampoc és gaire conegut, Leandre Cristòfol. I bé, és magnífica la seva obra, no? I molts d'altres. També heu de pensar que Viladot està molt al corrent de tot el que està passant, i aquí tornem una mica també a la situació econòmica, no només econòmica, sinó també el neguit cultural. Va viatjar moltíssim, l'any 64 va a Londres, i després al tornar a Londres fa una sèrie de poemes que es diuen strips, perquè veu els cartells del metro de Londres, tot allò arrencat, no? I diu, ostres, això és meravellós, i fa una sèrie de poemes, a París moltes vegades, va anar bé, a molts llocs va viatjar molt, i el Josep Iglesias del Marquet, aquest altre poeta experimental amb el que van compartir l'exposició l'any 71 juntament amb el Brossa, ell va estar primer a Escòcia i després va estar cap a Canadà, que treballava per a diferents universitats, i és Iglesias del Marquet també qui envia molt material, tant a Viladot com a Brossa, de les coses que estan passant fora. De fet, Iglesias del Marquet veu el naixement del pop art, i els envia, doncs, material, els envia postals i els està explicant, no, doncs, tot el que està passant fora, i també és com una font molt important de coneixement que tenen en el moment, no, els poetes que s'han quedat, que estan aquí a Catalunya, doncs, que els hi van explicant tot el que està passant arreu. Com es manté actualment? Bé, anem mal vivint o trampejant, és una fundació privada, que això no us ho he dit al principi, Viladot mor el 99, el 2001 fa la fundació, però per més que sigui una fundació privada, dins de la fundació hi ha totes les institucions públiques, tant Ajuntament de Gramunt, Consell Comarcal de l'Urgell, Diputació de Lleida, Generalitat, anat de petita a més gran. I per tant nosaltres som una fundació privada, però vivim, o mal vivim, o anem trampejant ara una mica millor, que si algú veu que m'han dit que em gravaven, si algú de la Generalitat veu que em queixo molt, després s'enfaden amb mi, sí que és veritat que, doncs, això, que som una fundació privada, però que vivim exclusivament de subvencions públiques. Nosaltres sí que hem de demanar subvencions, i moltes. Sí, sí, bueno, però no hi ha autocars fent cua tampoc, I abans anem trampejant una mica amb això. Sí que és veritat que l'any passat, bueno, amb el centenari, així, doncs, ara hem aconseguit que aquest any s'hagin posat una mica més al nostre costat i ens ajudin una miqueta més.
diuen que hem de deixar al marge la vida personal moltes vegades d'un autor, d'un creador, però en el cas de Viladot em sembla que hi ha un punt d'inflexió o de trencament que és arrel de la mort del seu pare, no? Precisament, perquè sembla que en aquell moment s'allibera de l'amo, no? D'una persona autoritària que l'havia tingut sempre molt subjecte, molt, bueno, molt condicionat fins que no va ser bastant gran, no? Sí. I d'altra banda, doncs, també la influència de la seva mare, que es veu que era una senyora molt de missa, no? Però absolutament que havia estat també afectada per la mort d'uns... Quatre fills. De quatre fills, no? Sí, precisament. Havien de ser vuit germans, diguéssim, però exacte. Quatre fills van morir molt... O sigui, havia alguns de... en les misses, no? Pobre dona, sí. I, però bueno, tot això el va marcar, no? També. Sí. Sí, amb això del pare sí que és veritat que el pare el té sempre molt present, però crec que el pare impedeix poc també, a nivell creatiu, perquè de fet el pare, si no m'equivoco, mor el 73, us ho dic ara a la memòria, si no és el 73 és el 72 o el 74, i clar, de les pedres d'arriba del 57 fins al 73, Déu-n'hi-do tot el que hem vist avui, i és un tastet, vull dir que també va fer moltes coses experimentals, diguéssim. Però sí que és veritat que quan es mor el pare, doncs... potser sí que es deixen anar una mica més, potser sí. No ho sé, això... El fet de la seva relació amb la psicoanàlisi, precisament, sí que va ser posterior, no?, la mort del pare? Sí, sí. Em sembla, sí, que va ser més que sí. Als anys 80, oi? Sí, més o menys. I aquestes novel·les, Ricard, doncs aquestes novel·les que surten homosexuals, sí, transvestits, gent també una mica... Sí, o Ricard... Peculiar, sí. Que abans no s'havia produït aquesta temàtica, no? No sabia... Sí, m'has convençut. No sé. Sí, no, és interessant. A veure, també diu que sóc l'expert, però també hi ha moltes coses que se m'escapen, I en aquest sentit, no sé, podria ser interessant d'investigar-ho, de com afecta la mort del pare a tota la trajectòria posterior. Com si s'hagués deixat anar, no? Sí, no, ara estic pensant en els llibres de després del 73 i... potser sí, no? A nivell de novel·les. Penso en els d'abans potser sí que són... Però no sé, el d'abans, per exemple, el primer llibre que publica, l'any 59, Temps d'estrena, que és un llibre que són com unes proses poètiques on és la infància en un entorn rural com Agramunt, que és Agramunt sense dir que és Agramunt. I clar, no para de dir que, ostres, al final el que destila de tot l'escrit és que és un nen trist, un nen que li costa tenir relacions amb els altres nens... un nen que pateix, un nen que està malalt i ha d'estar al llit molt de temps. O sigui que també ell, no, als anys 50, també s'està queixant, en certa manera, de la seva infància. No ho sé. Bueno, no m'estranya amb la família que tenia. No m'estranya. Sí. Bé, i el context també. Ostres, no... Vale. Per més que fossin de casa bona, als anys 20 i la Guerra Civil a un entorn rural, bueno, com urbà, també, això depèn de la classe, també. Jo, la meva àvia era de per allà, però va venir a viure a l'Hospitalet i pues, els pares a treballar a la fàbrica, no? Vull dir, també era complicat viure a la ciutat. Però no sé, potser condicionar una mica més. Aprofitant això que us deia de temps d'estrena, no per si ara voleu fullejar, perquè ja que he portat també algun llibre, n'hi ha un dels que he portat, el que és més gruixut, el que, em sembla... sí, el que he posat de peu, que posa Memòria de Riella. Riella és el topònim que Viladot s'inventa per denominar Agramunt. És com la cinera d'Espriu... el Macondo de García Márquez, Riella és l'Agramunt mític de Viladot. I justament en aquest Memòria de Riella, que l'any passat, aprofito per fer propaganda d'un altre llibre també, l'any passat el va reeditar Pagès Editors, és on hi ha els quatre llibres que diem que són més de riellencs de Viladot, que és el Temps d'estrena, aquest primer que va publicar l'any 59, Els infants de Riella, La gent i el vent i l'arrel del Panical. I estan recollits en aquest llibre Memòria de Riella, prologat per Josep Vallverdú, un altre cop aquestes connexions i aquesta amistat amb els personatges de per allà. I bé, és un llibre que també és maco. Molt bé. Què us sembla? Un comentari? O donem carpeta al senyor Viladot? De moment, perquè us aconsello la visita, us aconsello la visita. I si podeu fer coincidir les dues exposicions, la del Museu de Lleida amb la de l'Opardal, doncs ara doncs ja ho són dit, molt recomanables. Sí, la de Lleida és fins al dia 11 de juny, però després va a Balaguer.
la mateixa, una mica més petita, però l'exposició de Balaguer. Dic Balaguer, que està més a prop, perquè més a prop. Després de Balaguer va Esterri d'Àneu, que queda més lluny, i si no, el gener del 24, l'exposició que hi ha a Lleida estarà a Gramunt. O sigui que també la tindrem a casa. Perfecte, perfecte. Molt bé, doncs... Molt bé, doncs merci per haver vingut i un plaer poder predicar una mica més. Gràcies.